Molt bona tarda a tothom. Esperem que tots hagueu pogut desconnectar una miqueta aquests dies de Pasqua i molt benvinguts a aquesta sessió informativa de la línia de nuclis RD, que des de demà mateix estarà oberta a totes les empreses catalanes que vulguin rebre suport econòmic en forma de subvenció per desenvolupar el seu projecte de recerca i desenvolupament. Vull remarcar l'interès que ha generat aquesta sessió online amb moltíssims inscrits i, per tant, agrair a les empreses i també a les consultores el vostre interès i, sobretot, la vostra confiança en nosaltres per poder fer realitat molts nous i bons projectes de rede empresarial aquí a Catalunya. Avui presentem una de les primeres línies d'ajuts pròpies que hem obert aquest 2023 des d'Acció per fomentar el desenvolupament tecnològic i la innovació. En total tindrem 35 milions d'euros en ajuts per aquest concepte en tot aquest any. La setmana passada, la setmana de Pasqua, vam obrir la línia de Startup Capital adreçada a startups de fins a 18 mesos de vida que estiguin desenvolupant tecnologia pròpia. I avui presentem la primera de les línies adreçades a finançar projectes de recerca i desenvolupament empresarial. Dic la primera perquè en tindrem tres al llarg d'aquest any. També obrirem al llarg de l'any una convocatòria de projectes d'innovació tecnològica, una convocatòria per fomentar els projectes d'innovació oberta i disruptiva, una convocatòria també per una línia de conversió per a startups tecnològiques, que serà la propera de les línies que es publicaran, i les línies de cupons de Green per projectes d'innovació ambiental, implementació de projectes 4.0 i també de projectes de RD europeus, que és per acompanyar l'empresa a preparar un projecte per presentar-se en alguna de les línies d'ajut de l'Horizon Europe. Per tant, tenim instruments per fomentar l'RD empresarial, la transformació digital, per fomentar la innovació empresarial per combatre el canvi climàtic, la innovació oberta i disruptiva i per acompanyar les startups tecnològiques en les seves fases més inicials. Això en termes generals. Tornant a la línia d'ajuts que avui ens pertoca aprofundir-hi més, la de nuclis d'RD, amb l'objectiu de convertir-nos en un país competitiu, estem molt contents de la quantitat i de la qualitat de la recerca que es fa a Catalunya. Però hem d'oblidar la tecnologia, que és la que ens acabarà permetent fer servir o aplicar el coneixement generat amb aquesta recerca, no? Per tant, la línia de nuclis d'RD pretén això mateix, estimular la RD empresarial, tot incentivant que es transferenci des dels centres de generació de coneixement a l'economia, diguem-ne, real. Volem que aquest instrument sigui de palanca per complir amb els objectius que perseguim d'arribar a tenir una despesa del 2,1% d'RD respecte al PIB, on està inclosa la inversió pública i també la privada empresarial, i avui estem una mica per sobre d'aquest 1,7% i amb aquesta línia busquem precisament això, no? La de mobilitzar la inversió privada a partir de destinar fons públics per recolzar econòmicament els projectes de RD d'empreses. Aquesta línia no és ni nova ni presenta gaires novetats perquè sabem que és una línia que funciona. Les dades disponibles de resultats indiquen un ràtio de mobilització d'inversió privada de 1,8 euros d'inversió privada per cada euro d'ajut otorgat. L'any passat, per exemple, el 2022, es van presentar 172 projectes i se'n van aprovar 53. Es van concedir 9,5 milions d'euros en ajuts que van mobilitzar-ne un total de 16 milions d'euros. Tenim també altres dades molt interessants, com per exemple que el 70% dels beneficiaris d'aquests ajuts han incrementat la seva facturació 4 anys després d'haver finalitzat el projecte, quan els resultats han passat la fase d'industrialització i posada al mercat dels nous projectes desenvolupats o productes desenvolupats, o que, per exemple, més del 50% dels beneficiaris han creat ocupació o han generat ocupació 4 anys després de finalitzar el projecte. Com deia, no presentem gaires novetats respecte a l'any passat. Això vol dir que la línia de nuclis d'RD té una clara orientació a fomentar la col·laboració entre empreses i desenvolupadors de tecnologia Tecnio i també afavoreix molt els casos de cooperació tecnològica internacional. De tot això en parlaran els companys d'Acció amb més detall a continuació. Per la meva part, poca cosa més. Vull remarcar simplement que Acció està a la vostra disposició per qualsevol dubte que tingueu en relació amb el vostre projecte i per donar-vos suport als vostres projectes d'RD, que disposem del servei d'assessorament de projectes d'RD i tecnologia que us pot ajudar per assegurar l'èxit dels projectes presentats i enguany que us sapigueu, doncs hem obert la possibilitat de fer una reunió amb un tècnic d'Acció per revisar, validar l'encaix dels projectes a les 3 convocatòries que obrirem aquest any, com he dit abans, no? Així que no ho dubteu, pregunteu tantes vegades com creieu necessari, però si teniu en ment algun projecte d'RD, no el deixeu per l'any vinent. Moltíssimes gràcies a tots i dono la paraula a la Sandra, que farà una mica de mestra de cerimònies d'avui. Sandra, bona tarda, gràcies. Gràcies, Jordi, per les teves paraules i també per reintroduir la benvinguda a la sessió d'avui. Benvinguts també als que ens seguiu.
des de la sessió. Ara, primer de tot, recordeu-vos als que ens seguiu que podeu utilitzar el chat que teniu a Waikiki per fer-nos arribar qüestions que jo mateixa transmetré al resto dels ponents per aclarir els vostres dubtes i inquietuds. Aprofitem 100% la sessió i així ens anem avui amb una clara idea de lo que es podrà presentar a la convocatòria, que, com bé ha dit el Jordi, s'obrirà imminentment. Primer de tot, ens explicarà de què va la convocatòria de Nuclis 2023, en Joan Comas, que és mànager de l'àrea de projectes i recursos per la R&D i la innovació d'acció, que, com bé dèieu, us explicarà les característiques i objectius de la pròpia convocatòria, per tant, que conegueu bé què busquem amb aquesta convocatòria. I a continuació, la nostra companya, la Lourdes Mochales, líder d'equip d'Innovació Oberta Internacional, també d'Acció, ens explicarà com ha de ser un projecte guanyador, un projecte amb cooperació de recerca i desenvolupament. Així que, sense perdre més temps, tornar a confirmar que feu-nos arribar les vostres qüestions a través del chat. I res més, Joan, quan tu vulguis. Molt bé. Hola a tothom, bona tarda. Gràcies per assistir a la sessió. Bé, com ha dit la Sandra, us explicaré i entraré una mica en detall de lo que és la línia Nuclis RMSD, que, com ha dit el Jordi, no té masses novetats respecte a altres anys perquè és un instrument que ens funciona i, bé, si tenim entès per bona part dels sol·licitants quines són els trets bàsics, doncs mantenir-los ens ajuda a que sigui tot plegat més entenedor. Comparteixo pantalla perquè veieu la presentació que farem servir de fil conductor de lo que explicaré. Val, suposo que tothom ho veu. Bé, anem a presentar la convocatòria 2023 del programa Nuclis d'RMSD i el que farem és explicar o donar detalls de com han de ser aquests projectes d'RMSD que poden optar i obtenir, per tant, aquest ajut del que regula aquest programa. Val? Bé, els nuclis d'RMSD són projectes als quals se'ls concedeix un ajut a fons perdut i que està destinat a això mateix, no? A finançar propostes de projectes d'RMSD, val? Projectes que suposin un progrés o un avanç amb la tecnologia, que tinguin el risc i que acabin amb un prototip o demostrador, És a dir, que el seu resultat sigui quelcom en fase o en estatus preindustrial, precomercial. És a dir, és un demostrador de que aquella tecnologia ha evolucionat i compleix determinades característiques o hipòtesis de disseny inicial. Per què tornem a llançar un cop més, com ja fa anys que fem, la línia Nuclis? Doncs perquè, com deia el Jordi, tenim un objectiu d'incrementar el percentatge de despesa en RMSD respecte al valor del PIB, val? Perquè sabem que això és un indicador de competitivitat del país i aquí hem de créixer, hem de passar de l'1,7 aproximadament en el valor en què estem actualment, fins a arribar a un 2,1%. I això, doncs, l'eina Nuclis RMSD és alguna cosa que ens ho permet. Amb l'RD aconseguim mobilitzar inversió privada en RMSD a partir de dipositar o destinar fons públics a recolzar determinats projectes. El Jordi també deia quin era el ratio de transformació, o de mobilització, És a dir, per cada euro públic que posàvem, doncs, quan se'n mobilitzen de privats. Val? També volem amb els nuclis afavorir la transferència de coneixement, perquè tota la recerca que fem al nostre país i que som bastant punters, doncs, pugui arribar i transformar-se en coses que arribin al mercat i que facin créixer la competitivitat de les empreses. I aquí, doncs, hem de buscar que cooperin tant les empreses que lideren aquesta mena de projectes amb els desenvolupadors de tecnologia que els hi donem a l'acreditació tècnica, que veurem més endavant com actuen en aquests projectes. Volem atorgar ajuts per incentivar els projectes d'RMSD. Sabem que els projectes, i això és una de les altres dades que hem tret amb l'històric dels nuclis, que els projectes que no reben ajut difícilment s'acaben executant. Concretament, només un 3% dels projectes que no reben ajut acaben realitzant-se. I això, bé, és un clar demostrador de que aquesta línia té un efecte incentivador rellevant.
Val? I també ho fem perquè volem obtenir impactes positius. Sabem que fer activitats R+D ens manté i ens genera ocupació de qualitat, val? I fa que les empreses també incrementin les seves vendes en el futur. També hem donat dades en la introducció del Jordi respecte a com es veien incrementades aquestes vendes un cop el producte desenvolupat, el prototip que s'ha fet, un cop s'ha industrialitzat i s'ha introduït al mercat, doncs què els hi passa a les empreses. Perdoneu, que no m'avança. Anem a veure dades més concretes en quant a convocatòria 2023. Aquí ens fixarem una mica en com posem en marxa tot plegat. Les bases reguladores les vam publicar fa uns 10 dies aproximadament, una setmana, abans de Setmana Santa, val? I les bases reguladores doncs, marquen una mica quines són les normes de funcionament d'aquesta línia que, com repetim un cop més, no han tingut grans variacions, per no dir gairebé ninguna, respecte a la darrera convocatòria. La convocatòria l'hem publicat avui, 11 del 4. Avui s'ha publicat el DOC, per tant, queda oberta a partir de demà. I estarà oberta fins al principis de juny d'aquest any, fins al dia 6 del 6. Durant tot aquest període és aquell període en què podem rebre propostes, podem rebre consultes, validacions o revisions de si hi ha projectes que encaixen més, menys, donar algun consell, fer tota aquella mena d'orientació que també dèiem al principi. A qui dirigim aquests ajuts nuclis? Doncs aquí il·lustrem una mica com són o a qui va adreçat aquí d'instrument. El lideratge o la part principal del projecte d'R+D ha de ser una part empresarial. Ha de ser una empresa qui lideri el projecte. Els nuclis són projectes de lideratge empresarial, val? Però les empreses que lideren poden anar elles soles, fer el projecte elles soles o bé fer aquest projecte amb altres socis que complementin les seves capacitats o puguin incrementar l'abast del projecte. Aquesta col·laboració, que la veiem amb bons ulls i la valorem especialment, pot ser amb altres empreses, també catalanes, amb algun agent desenvolupador de tecnologia acreditat tècnic, com veieu a la diapositiva, o també amb algun soci internacional. En qualsevol cas, això volem que quedi força clar, perquè hem vist que poder es prestava confusió, aquesta convocatòria s'hi poden presentar projectes individuals que només faci una empresa, perquè és el mínim que ha de tenir el projecte, aquest lideratge empresarial, o bé presentar-se en format consorci amb les geometries que intentem il·lustrar en aquesta diapositiva. Val? Entrant una mica en el detall de com poden ser aquests socis, la part empresarial no hi entrem molt al detall, han de ser empreses catalanes que tinguin uns requisits d'antiguitat concrets, més endavant veurem els trets més bàsics, val? Però volem fer especial èmfasi en el que són els altres tipus de socis beneficiaris o no del projecte. Per una part tenim els desenvolupadors Tecnio, val? Són desenvolupadors de tecnologia, són centres que estan formats o neixen o estan ubicats a les universitats, a centres CERCA i del CSIC, i que Acció acredita conforme fan activitats de transferència de coneixement a les empreses, fent projectes de R+D o fent aplicació directa de les tecnologies que desenvolupen. Val? A la presentació aquesta que compartirem amb tots els assistents, trobeu enllaç a quins són els desenvolupadors Tecnio existents i que actualment estan acreditats. Val? A banda de poder fer projectes amb desenvolupadors Tecnio, també es poden fer projectes amb socis internacionals. Reservo la part dels socis internacionals i entrar al detall a la meva companya, Lourdes Montxales, que després us explicarà i aprofundirà una mica més en quins són aquests possibles socis internacionals, de quins territoris o països han de ser i una mica doncs, tot el que tenen que tenir o han de ser rellevants de cara a un projecte d'R+D. La convocatòria, entrant ja més en detalls quantitatius, és per projectes que, igual que l'any passat, han de tenir un pressupost mínim de 120.000 euros. Són projectes que, com a molt, com a màxim, han de durar 3 anys des que van començar. I la intensitat de l'ajut per l'empresa va en funció de quina és la mida de l'empresa i quina és la naturalesa de les activitats que fa.
Així, si una empresa, o sigui, la forquilla d'intensitats va des del 70% fins al 25%, donem el 70% a les activitats de recerca que fa una empresa petita i donem un 25% per les activitats de desenvolupament que fa una empresa gran. Entre tots els valors, doncs, hi ha un escalat que va variant en funció de si és desenvolupament i de si l'empresa va sent més gran. Quan més gran l'empresa, menys intensitat d'ajut, i les activitats de desenvolupament tenen també menys intensitat per la seva naturalesa que no pas les de recerca. Els desenvolupadors de tecnologia acreditats Tecnio reben una intensitat d'ajut del 100% de la despesa que executen en el projecte, perquè fan activitat no econòmica i poden optar o poden tenir aquesta intensitat d'ajut. Un cop apliquem aquestes intensitats d'ajut als pressupostos del projecte, ens surt l'ajut que li podem donar al projecte, que en cap cas superarà els 250.000 euros. Si després d'aplicar les intensitats ens sortís que al projecte li toquen 300.000 euros d'ajut, doncs ens frenaríem en els 250.000. Per configurar o per conformar el pressupost del projecte al qual li aplicarem la intensitat d'ajut, recollim com a despeses que es poden subvencionar les de personal tècnic, les persones amb perfil tècnic que estan contractades per les empreses que sol·liciten l'ajut i que fan les activitats de RMSD, les despeses del personal del desenvolupador tècnio, cas que en el projecte hi hagi un soci que sigui un tècnio, doncs el personal que hi dedica el projecte és personal subvencionable. Les despeses de col·laboracions externes o subcontractacions són aquelles despeses que l'empresa que fa el projecte contracta un tercer perquè o no té capacitat per fer-les o no té el coneixement necessari. Són contractacions a tercers. Val? Això només ho admetem per a les empreses sol·licitants. Només són elles les que poden optar a contractar coses de tercers i que això sigui subvencionable. Altres despeses directament vinculades al projecte i a les activitats de RMSD, com poden ser fungibles o despeses pròpies del projecte de RMSD, però que no són clarament una contractació d'una part de coneixement a un tercer o despeses de personal. A més, afegim un concepte de despeses indirectes per als sol·licitants que són empresa, i que ho calculem aplicant un 7% a la despesa de personal tècnic contractat per fer el projecte. El 7% de la despesa personal és la despesa indirecta que s'afegeix al còmput de despeses subvencionables al que després se li aplicarà la intensitat d'ajut i ens dirà quin ajut li toca al projecte. En aquest quadre intentem fer una mica de resum de tot això que hem dit, entrant una mica més de detall. Distingim dos tipus de beneficiaris, l'empresa catalana i l'acreditat Tecnio. L'empresa catalana, hem dit abans, ho hem avançat, que té algun tipus de característiques concretes. Pot ser una empresa gran o una empresa petita, però sempre ha de tenir 2 anys de vida. El Tecnio ha de ser acreditat Tecnio. A l'ajut màxim, aquí el xifrem amb 250.000 euros, però això és l'ajut màxim pel projecte. Val? Projecte. La part del Tecnio no pot superar els 100.000, val? És a dir, un projecte on hi ha un Tecnio que tingui 100.000 euros d'ajut i una empresa, doncs a l'empresa només li podrem donar 150.000 per no passar-nos dels 250.000 euros que dèiem abans com a ajut màxim pel projecte. Les col·laboracions externes o feines que contractem a tercers, en el cas de l'empresa catalana, no podran accedir del pressupost del 50% del pressupost subvencionable del projecte. Val? Els Tecnio no poden optar a contractar aquestes tasques a externs. La dedicació al personal, que hem vist que és un dels conceptes subvencionables, el personal que dedica al projecte, a les empreses volem que hi hagi una dedicació mínima del 10% de la jornada i màxima del 80%, és a dir, entenem que no hi ha dedicació de tota la jornada completa a una persona, sinó li posem un topall del 80%, però també demanem un mínim perquè entenem que el projecte necessita dedicació de personal de l'empresa perquè es pugui executar. En el cas del Tecnio, admetem que els recursos Tecnio destinats al projecte, les persones del Tecnio que hi treballen, hi dediquin el 100% de la seva jornada laboral o hi comptabilitzen aquest percentatge de dedicació.
i la participació dels beneficiaris, això afecta clarament els projectes que són en consorci, doncs no volem que cap beneficiari superi el 70% del pressupost total del projecte. No volem que cap empresa tingui més del 70% del pressupost del projecte perquè entendríem que el projecte està desnivellat, que hi ha un soci que fa molta tasca i un que en fa massa poca. I en el cas dels Tecnios també limitem la seva participació al 50% del pressupost total del projecte. La part del soci internacional, el soci internacional, ja en parlarà més en detall la Lourdes a continuació, és una entitat que pot ser una empresa o pot ser un centre tecnològic o alguna altra entitat no fixada en cap titologia concreta, ha de realitzar tasques tècniques del projecte, no és beneficiària en cap cas de l'ajut que concedeix Acció. Acció només dona ajut a les empreses catalanes i als desenvolupadors Tecnio i, igualment, com a soci del projecte, la seva participació no volem que excedeixi del 70% del pressupost global del projecte. Aquest 70% va molt enfocat a que els projectes estiguin nivellats, que no hi hagi cap empresa que assumeixi la totalitat d'una participació molt elevada amb el total del projecte. Els projectes aquests els valorem perquè al final això va amb concurrència competitiva. Tots els projectes els valorem entre 0 i 500 punts. Considerem que un projecte és tècnicament apte quan arriba als 250 punts i a partir d'aquí els que tenen entre 250 i 500 punts són els aprovats i adjudiquem pressupost començant pel que té la màxima nota i anem baixant fins que exhaurim el pressupost. Com posem aquesta nota o aquesta valoració? Doncs fixant-nos en tres blocs principals. Per una banda, el valor tecnològic del projecte. Aquí valorem si el projecte té progrés tecnològic, si té uns objectius que estan ben definits, tenen un nivell de risc acceptable i realment impliquen progrés de la tecnologia, que és el que buscàvem. Això li assignem una puntuació màxima de 150 punts. Pesa 150 punts sobre els 500 de la nota total. En segon lloc, tenim el pla d'execució o la gestió del projecte. Aquí és una qüestió de com s'organitza i com es gestiona el projecte, quin és el pla de treball, quines contingències s'han considerat, quins recursos s'hi han destinat, quines fites s'han planificat, una mica, bueno, gestió de projecte pura i dura. Aquí hi ha en joc 100 punts. I per últim, l'impacte del projecte, que és on valorem què és el que esperem o volem que passi arrel o arran d'haver-se fet aquest projecte. Aquí considerem temes de generació i manteniment d'ocupació, possibilitat d'inversions a futur, col·laboració entre empreses, tècnics o socis internacionals. Valorem aquí el concepte que li diem, el concepte d'innovació oberta, on valorem doncs, o mostrem interès en que els projectes, tot i poder ser individuals, es facin també en col·laboració, hi hagi aquesta col·laboració efectiva i altres aspectes com propietat industrial, alguns aspectes lligats a sostenibilitat i perspectiva de gènere, fet que incorporem de manera nova aquest any. Amb tots els tres blocs de puntuació, perdoneu, no us havia dit abans, demanem una puntuació mínima. Volem que aquesta nota de 250 punts mínim que volem perquè el projecte aprovi s'obtingui de manera equilibrada, que siguin igual de bons amb els tres blocs de valoració. No ens serveix un projecte amb una qualitat científica excel·lent i uns impactes poc rellevants. Per tramitar les sol·licituds, hem de fer servir el canal empresa, s'han de presentar amb un model normalitzat que està disponible en el canal empresa, aquí teniu el link. Un cop s'ha fet la sol·licitud i s'han fet totes les avaluacions i valoracions, s'acaba resolent i notificant si el projecte ha obtingut ajut o no. Això ho fem a posteriori, al final del procés, publicant-ho al tauler electrònic d'anuncis de la Generalitat i assenyalar que els beneficiaris de l'ajut reben una bestreta per un import del 20% de l'ajut concedit. I en el cas dels Tecnios, per un 80% de l'ajut atorgat, concedit. En tots dos casos, aquest 20% per empreses i aquest 80% per Tecnios és una bestreta que es concedeix sense que sigui necessari constitució o aportació de cap aval.
Si alguna empresa o algun tècnic volgués completar fins al 100%, doncs el percentatge que li falta per arribar, 80% per les empreses, 20% pel tècnic, també li podríem donar, però caldria que ens presentés un aval per l'import adelantat o entregat com a bestreta. Entrem ja en tema de documentació per aportar i per fer la sol·licitud. Les il·lustrem aquí, quins són les coses que s'han de presentar, però aquí és important que tinguem clar que es presenten tres documents o tres coses. Una sol·licitud, que és la que s'obté i es gestiona telemàticament amb el canal empresa, una memòria tècnica del projecte per la qual publiquem un guió que facilita la seva complementació. Aquí el que fem és demanem o volem que el sol·licitant ens expliqui el projecte, ens expliqui quins trets bàsics té pensant en els seus objectius, en el seu progrés tecnològic, en com faran el projecte i en quins impactes tindrà. Li demanem que ens expliqui el que després valorarem. En el cas dels projectes amb component internacional, afegim un International Report, que aquí el que volem és que es doni una visió d'aquesta col·laboració internacional, on es vegi què faran el soci català i què farà el soci internacional. I en tercer lloc, demanem el pressupost complet i detallat del projecte amb un altre document. Aquest darrer és un Excel on demanem un desglòs de les despeses que té el projecte classificades amb els capítols que havíem vist abans que són subvencionables. Aquests són els tres documents i han d'anar... Bueno, és el que configura el fer una sol·licitud d'aquest ajut. Val? Algunes coses importants, i les assenyalem aquí perquè sabem que són fonts d'errors o de possibles posteriors reclamacions, és bueno, tenir en compte que en el que és la sol·licitud, el que es fa en el canal empresa, s'ha d'acabar informant de quin és l'import o quin és el pressupost que té el projecte, que és el que donarà lloc a calcular quin ajut se li pot donar. Bé, aquestes xifres, bueno, volem recordar que hem de ser curosos en traslladar-les de manera exacta del document de pressupost al document de sol·licitud. Veureu que en el document de pressupost hem preparat una pestanya on recollim molt resumidament quines són aquestes xifres per facilitar el seu trasllat d'un document a l'imprès de sol·licitud. Assenyalar-vos també, i això ho dèiem al principi, que oferim el servei d'assessorament i de revisió de propostes de RMSD. No són assessoraments o consultes vinculants. El que pretenem és orientar a les empreses que tinguin projectes en si va ben encaminat o mal encaminat. Volem que els projectes que ens arribin tinguin les màximes possibilitats d'èxit i que doncs, si podem fer que els projectes vinguin ben treballats i amb un encaix més o menys clar amb la convocatòria, doncs entenem que això facilita les coses per tots i dona una mica més de garanties d'èxit als sol·licitants. Per fer això, tenim oberta una bústia on es poden enviar aquestes idees de projectes amb un esquema d'explicació que ens permet, en tipus formulari, explicar el que nosaltres considerem que és bàsic, que ens permet veure si el projecte encaixa o no. I és una finestra que tindrem oberta fins a l'11 de maig a les 4, uns dies, unes setmanes abans del tancament de la convocatòria per poder garantir que tot el que rebem són capaços de revisar-ho, atendre-ho i contestar amb la mesura del possible. En aquest QR, escanejant-lo, es pot accedir directament a aquest formulari d'assessorament en l'estructuració. I bueno, recordarem també una mica resultats de les convocatòries de nuclis fins ara i fixant-nos molt en les dades del 2022, que les ha comentat el Jordi de la Benvinguda, però fem una mica de repàs. L'any passat, el 2022, vam rebre 172 projectes, que els presentaven 274 sol·licitants, és a dir, hi havia cooperació entre els sol·licitants i que oferien la possibilitat, si haguéssim pogut aprovar tots i disposar de pressupost suficient, doncs podrien haver arribat a mobilitzar 52 milions d'euros. Finalment, vam aprovar 53 projectes on hi havia 97 participants, o sigui, hi ha 97 entitats que estan desenvolupant aquests 53 projectes, per tant,
torna a fer-se palès que hi ha aquesta col·laboració que buscàvem, vam concedir 9 milions i mig d'euros d'ajut que en mobilitzaven un total de 16 milions. D'aquí surt el ratio d'euro mobilització d'euros per cada euro públic aportat. Alguna novetat més per aquest any 2023? Avui hem parlat dels nuclis de RMSD. Properament obrirem els nuclis RD Green, seran nuclis RMSD, però focalitzats molt a temes de sostenibilitat. Aquí tindrem projectes de canvi climàtic i projectes d'economia circular amb l'àmbit dels residus. Són dues convocatòries que ja vam obrir l'any passat, però de manera separada. Parlàvem de nuclis de canvi climàtic i nuclis de residus. Enguany els posem tots sota el paraigües dels nuclis RD Green i aquí desdoblem amb les dues temàtiques més vinculades a la sostenibilitat. I per últim, una línia de nuclis RMSD exclusivament per a projectes fets de manera individual, per pimes, val, que obrirem ja en el darrer quatrimestre de l'any i que comptarà amb el cofinançament del programa actiu FEDER 2021-2027. Focalitzant-nos amb els nuclis RD Green, que serà la pròxima convocatòria que obrirem, hem incorporat ara el 4 de maig una sessió on volem fer difusió conjuntament amb l'Oficina del Canvi Climàtic de com s'aplica, com fer alinear correctament els projectes de RMSD amb la llei del canvi climàtic. La llei del canvi climàtic condiciona bastant com han de ser i com s'han d'orientar les actuacions de RMSD i hem cregut interessant fer una sessió on s'aclareixin tots aquests temes perquè és el segon any que fem aquesta convocatòria i amb el primer ja vam detectar que calia per part nostra donar pistes de com funcionava tot plegat per ajudar a fer-ho tot més entenedor i en definitiva més fàcil. Recordeu-vos que les consultes que es derivin de tot això que us hem explicat i que pugueu anar veient en els propers dies tenen una part tècnica molt enfocada a lo que és el projecte d'RMSD en si, amb la part tecnològica, amb la part purament de projecte, que ens les podeu fer arribar, si s'escau o si n'hi ha, a l'adreça de correu que veieu, rdempresarial.acció@gencat.cat, i després poden sortir altres dubtes més de caire administratiu, més de gestió de la sol·licitud o de components més de la part administrativa, que està disponible per dubtes o incidències molt focalitzades, com deia, a tramitació electrònica i a temes bastant administratius, que és la segona que veieu, ajuts.acció@gencat.cat. I res més per la meva part. Esperem que hagi resultat entenedor. Si teniu dubtes, hem deixat obert els canals, tindrem torn de preguntes i us deixem la nostra adreça per contactar. Ara dono la paraula a la Lourdes Mochales, que, com deia abans, aprofundirà i entrarà més en detall en la part o component internacional d'aquests projectes de RMSD. Molt bé. Endavant, Lourdes. Merci. Gràcies, Joan. Bona tarda a tothom. El meu nom és Lourdes Mochales, sóc la líder d'equip d'innovació oberta internacional, Acció, i entro, bueno, participo avui en la jornada d'avui per presentar els nuclis, doncs per explicar tota aquesta part més de vessant internacional, no? Quan incorporem un soci internacional. Com han de ser aquests projectes i sobretot quins avantatges també doncs aporta col·laborar, el fet de col·laborar amb un soci internacional. I ara em permeteu que compartiré la meva pantalla. Vale, tinc aquí una presentació. Molt bé. Doncs aquest any, a la convocatòria de 2023, tenim tota una sèrie de països i territoris que són elegibles per poder fer un projecte col·laboratiu amb algun soci d'algun d'aquests països i territoris. Aquests països, per exemple, estem parlant d'Alemanya, estem parlant de Dinamarca, de Països Baixos, de França, d'Itàlia i de Bèlgica a nivell europeu. Després estem parlant també de dos territoris de Canadà, com és la província d'Alberta i també Quebec. Als Estats Units entrarien socis de l'àmbit, bueno, de l'estat de Califòrnia, de Nova York i de Massachusetts. Després també tenim la possibilitat de fer projectes amb Israel.
A nivell d'Amèrica Llatina tenim Brasil, Regne Unit també com a soci europeu, després també tenim Índia, a Àsia, i a Àsia també tenim Japó, Singapur i Corea, dos províncies, per dir-ho així, de la Xina continental, com són Pequín i Shanghai, després també tenim Hong Kong, i a Àsia Pacífic, per dir-ho així, tenim Austràlia. És possible fer un projecte amb una entitat o una empresa de qualsevol d'aquests països o territoris. Aleshores, pel que fa a com ha de ser un projecte internacional, doncs perquè sigui exitós i quins avantatges té col·laborar amb un soci internacional. Jo primer de tot us parlaria de que ha d'haver complementarietat entre els socis, i això segurament aplica tant a nivell local, com un projecte local, com un projecte internacional. Però jo diria que a nivell internacional és encara més important per tota la dificultat que té col·laborar amb un soci que està tan lluny, que tenen una altra cultura i que, a més, segurament parlen un altre idioma. Així ens hem d'assegurar que hi ha una complementarietat entre els socis, entre el know-how que tenen els dos socis, i una complementarietat també en la capacitat de desenvolupar nous productes i serveis, en les capacitats que tenen els dos socis. A nivell d'avantatges de projectes d'aquest tipus, doncs n'hi ha diversos, però l'avantatge competitiu que us pot aportar col·laborar amb un soci internacional doncs es concreta en beneficis concrets. Per exemple, desenvolupar els productes i serveis adaptats als diferents mercats ja des d'un inici. Adaptat al país del soci amb el que col·laborem, i també a altres països que poden estar en l'àrea d'influència d'aquesta empresa i que potser es porten des del país on està ubicat. Després també pot ser beneficiós per reforçar les capacitats tecnològiques, les nostres capacitats tecnològiques, les del soci català. Estem parlant de transferència de tecnologia cap a Catalunya, i per posar alguns exemples concrets d'ecosistemes molt potents amb els que podem col·laborar, se m'acudeix participar o col·laborar, per exemple, amb un soci de l'àmbit salut a Boston, que són molt potents, a Silicon Valley, tot el tema digital, però podria ser interessant, per exemple, per a empreses del sector de la mobilitat, del cotxe autònom. Per exemple, a Israel podem trobar bones startups digitals aplicades a diferents sectors, i a Alemanya tot el tema de socis industrials pot ser superinteressant, col·laborar amb un soci d'Alemanya. Què més beneficis ens aporta? Ens pot ajudar també a obrir nous mercats internacionals, accedir en aquests mercats i sobretot fer-ho més fàcil i més ràpid, ampliant simultàniament l'impacte dels productes que estigueu desenvolupant, dels processos i dels serveis en aquests mercats i a nivell global. Quins avantatges més aporta? També ens aporta la possibilitat de fer vigilància, de tenir accés a la informació i a nous coneixements que potser a nivell local no existeixen, també a nivell d'identificar noves necessitats que existeixen en altres mercats i potser no existeixen en els mercats nostres, avançar-nos. Després també ja obre la possibilitat d'accedir a altres programes de finançament específics per projectes internacionals adaptats per a aquest tipus de projectes. I després també al final pot millorar la imatge de l'empresa com a promotora de projectes individuals. Aleshores, a banda de com ha de ser un projecte i quins són els beneficis, un tema molt, molt rellevant a l'hora d'assegurar-nos que un projecte és exitós és l'acord de consorci. Això és així a nivell local, però encara és més rellevant quan estem parlant d'un projecte a nivell internacional. Aquest acord de consorci ha d'incloure ben definit i ben detallat la relació amb el soci internacional,
és l'acord de consorci, el document contractual que regula la nostra relació. I aquí hem d'incloure totes les possibles imprevistos que pugui haver, i quan més detallat quedi, menys problemes ens podem trobar després si tenim un soci amb el que sorgeixen imprevistos, no? Dintre d'aquest acord ha d'estar definida clarament cada una de les tasques dels socis. Vale? També, molt important, aquest acord ha d'incloure, ha d'establir el repartiment de la IPR, no? Intellectual Property Rights, que es puguin generar d'aquest projecte, si s'escau, i també què passarà amb els resultats que se'n puguin derivar d'aquest projecte que fem en col·laboració amb aquest soci. Qui explotarà cada un dels resultats, com, quan i a on. No? Es poden definir es poden repartir de formes diferents. No? L'explotació d'aquests resultats ha de quedar tot ben clar des d'un inici. No? I després també, per tal d'assegurar-nos que aquell projecte amb aquell soci internacional s'ha executat de forma exitosa i adequada, i per assegurar-nos nosaltres, mentre estem fent aquesta fase de justificació, no? I del projecte, aquest acord de consorci ha d'incloure que alguna persona d'acció, segurament la persona que tenim ubicada a l'oficina exterior d'aquell país, no? Imaginem que és Alemanya, doncs la persona que fa tasques d'innovació a l'oficina, per exemple, de Stuttgart, Alemanya, ha de poder contactar amb aquest soci internacional i per validar que aquell projecte s'ha fet de forma exitosa. D'acord? Aleshores, un cop ja he comentat aquests temes, ara us vull comentar què us podem oferir a nivell d'identificar i de cercar socis a nivell internacional. Principalment tenim dues eines, tenim dues xarxes, per dir-ho així. La primera és l'Enterprise Europe Network, és una xarxa finançada per la Comissió Europea, de la qual Acció forma part. Som el node EN, o un dels nodes EN de l'Enterprise Europe Network a Catalunya. Aquesta xarxa funciona amb uns nodes que estan ubicats a diferents països i a diferents regions, i el contacte a la xarxa que fem entre tots aquests nodes ens facilita la possibilitat d'identificar el soci que us pugui encaixar, el soci que esteu buscant per poder tirar endavant el projecte. Això per una banda. Després també tenim una plataforma, la Catalonia Open Challenges, que ara d'aquí una mica us compartiré pantalla i us presentaré. És una plataforma que funciona sobretot de la mà de la xarxa d'oficines exteriors, de la xarxa d'oficines pròpia que té Acció. Això compta amb 40 oficines a nivell internacional i tots aquests països que hem comentat que són elegibles per poder fer un projecte, tots tenen una oficina que pot treballar aquesta cerca de socis i donar-vos suport a l'hora de desenvolupar, d'executar el vostre projecte. D'acord? Llavors, aquesta és la plataforma i ara deixaré de compartir i compartiré la plataforma en directe. Aquesta és la plataforma. D'acord? Què podem trobar? Això és landing page i aquí veureu que podem trobar principalment tres tipus d'oportunitats, tres tipus de projectes en l'àmbit de la innovació. Podem trobar reptes d'innovació oberta que busquen solucions i aquí potser podeu trobar alguna cosa interessant, empreses a les que podeu aportar alguna solució i col·laborar. També tenim licitacions de compra pública d'innovació i per últim, tenim aquests projectes d'R&D, entre els quals estan els nuclis, i podem fer les cerques de soci mitjançant aquesta plataforma. Si ens anem a la pestanya d'oportunitats, aquí és on trobarem aquestes cerques de socis i aquestes licitacions i aquests reptes d'innovació oberta que he comentat abans. A l'apartat he aplicat aquí, ja ho tinc preparat, aquest filtre a Partners for R&D Projects, és on trobarem les cerques de socis que estan actives. En aquest cas, hi ha un filtre per nuclis, específicament per nuclis internacional, que el trobareu amb el nom Regional Funding Scheme, nuclis, i aquí veiem que hi ha dos projectes nuclis que busquen, finançament, d'acord? Llavors,
entraré en aquest segon, que és l'empresa Chemplate. Veieu aquí? Aquí. És una empresa que es dedica a... A veure, és una empresa química que es dedica a la manufactura de recobriments i de productes químics, d'acord? I aquí està la cerca de socis relacionada amb nuclis que té. En aquest cas, és un projecte que ja està en marxa, ha estat finançat per CDETI i el que estan buscant és una empresa per fer un pilot o un end user. No sé si ho veieu aquí ho marco. Chemplate Materials està interessada en col·laboracions per provar aquest producte que deu estar desenvolupant, finançat per CDETI i està buscant un end user. En aquest cas, segurament CDETI, o no ho van presentar, o l'empresa no va presentar aquesta part del projecte, o no es va finançar per la qüestió que sigui i ha quedat una part del projecte que encara necessiten un soci i està fent aquí difusió i hauríem de veure, això s'hauria de comprovar, que aquest end user pugui ser un col·laborador i que faci tasques que es puguin finançar pel programa de nuclis. Això caldria comprovar-ho, però en principi aquí teniu, veieu? I aquí el tòpic del que està buscant, està buscant materials amb determinades propietats. Vale? I jo, per la meva part... Perfecte, anava a dir-te. És superinteressant la plataforma, crec que té un gran potencial. Comencem a caminar en aquest tema, ja fa molt de temps que camina a nivell de cooperació internacional, ara per als nuclis també ho posem en marxa, ja vam començar l'any passat, però aquest any de forma més intensa. Per allò també hem volgut i hem cregut interessant que ho compartissis, però per anar avançant en la sessió, vull donar pas a la Cristina Peña, vale, que és consultor sènior de l'equip de recursos per l'RD, que la Cristina ens compartirà la idea era explicar uns serveis de suport, però potser no ens els entrarà en detall. Disculpem-nos perquè el que volem és després donar pas a algunes de les qüestions molt interessants que ens esteu fent servir arribar en el chat. Però la Cristina ens explicarà alguns truquillos o alguns temes interessants també de cara a la presentació de la sol·licitud. Cristina, quan tu vulguis. Gràcies. Hola a tots, bona tarda. Doncs anem ràpids, que ens hem quedat sense el temps disponible previst. Us comparteixo la presentació en la que us exposo... A veure si es veu... En la presentació us indicaré que tenim el servei d'assessorament que ja us han estat comentant i que estem a la vostra disposició per volcar la nostra experiència tècnica en donar suport a l'estructuració i als requisits de la convocatòria i del programa i dels diferents factors que heu de tenir en compte. Però a nivell de la nostra proposta, a nivell d'aplicar la sol·licitud, durant la presentació del Joan us hem comentat que hi ha un aspecte que hem de tenir en compte sortia, i aquí us explico un detallet més, i és que a nivell d'aquesta convocatòria una empresa es pot presentar amb un projecte o amb més d'un projecte. Són compatibles. Després, però, hem de veure alguns factors a tenir en compte, un dels quals principal és l'autoavaluació financera. Això es demana en els casos en què un mateix beneficiari o un mateix sol·licitant, que és la fase prèvia, pugui incórrer en despeses superiors a 300.000 euros en el conjunt d'aplicació, ja sigui amb un o més projectes. Aquí el que volem és fer una certa comprovació de la vostra solidesa a nivell econòmic per poder fer front a aquests projectes. Teniu l'enllaç que us apareix en aquesta presentació i també en la d'en Joan Comas. Després, a nivell dels formularis inicials, el que hem de tenir en compte també és que a nivell del que és aquest programa d'ajuts, hi ha una novetat que també s'ha comentat, que és que en les subvencions que siguin superiors a 30.000 euros, hi ha una normativa que aplica tots els ajuts, i nosaltres també la incorporem, i és que s'ha de poder declarar
que no som una empresa que incorre en retards a l'hora de fer pagaments amb els proveïdors i aleshores ens heu de presentar o bé una declaració responsable conforme la nostra empresa compleix uns terminis que marca la normativa o bé podem aconseguir un auditor que estigui inscrit al ROAC que ens certifiqui que complim els terminis legals de pagament. Tot això està detallat a les bases i com que no tenim massa temps ho deixem per més endavant, però es podran resoldre tots els dubtes que pugueu tenir. Després també indicar-vos que a nivell dels documents amb els que us identifiqueu a l'hora de fer la sol·licitud, hi ha la fitxa de participació. En principi, l'empresa líder omple la sol·licitud de subvenció, que teniu aquí la imatge, i posa les seves dades, les dades del sol·licitant líder. Però després tenim els socis, que aquests han d'omplir una fitxa de participació, ja sigui una empresa, ja sigui una entitat, que sigui un desenvolupador tècnic, o una entitat internacional, que aquí pot ser empresa o entitat. En el cas dels participants tècnic, és aquí on han de posar les seves dades de participació. Si bé en la sol·licitud inicial apareix si hi ha algun tècnic, però l'important és que omplin la seva fitxa de participació. A més, també hi ha una declaració de subcontractacions que apareix en aquests formularis, que el que volem aclarir, perquè és un punt que també ens apareix, és que a nivell del que és la participació en projectes, entenem que són projectes amb recerca i desenvolupament i amb col·laboracions que ens ajuden a fer, com a sol·licitants, aquella feina que tenim prevista. Aquesta col·laboració és totes aquelles despeses, aquelles factures i aquells col·laboradors, entitats, que no són socis, però que ens fan alguna feina científico-tècnica, preferiblement, que és necessària pel projecte. Però aquí el que volem destacar és que no és una subcontractació que seria rellevar totalment a un tercer que ens faci una activitat completa del projecte. Per tant, en la declaració de subcontractació, a no ser que deriveu una activitat completa, aquí no cal indicar res. D'acord? Després també mostrar-vos ràpidament aspectes d'altres documents, com és el del pressupost de la proposta, en el que hi ha tota una sèrie d'indicacions i també dir-vos que tots els formats que tenen aquests documents en principi s'han treballat perquè respectin i ens facilitin una mica la gestió, que si bé en el cas de que, per exemple, els 518 inscrits en aquesta jornada ens presentessin una proposta, doncs tindríem moltíssima feina i els formats ens faciliten poder digerir tota aquesta informació. En el document de pressupost, que és un Excel, tenia una primera pestanya molt, molt important, que són les instruccions dels sol·licitants. Després tenia tota una sèrie de pestanyes per poder incloure informació dels participants. Tots aquells consorcis en els que o bé hi hagi només un participant o dues, i us s'obrin pestanyes, no les elimineu, sisplau, sinó que les podeu deixar en blanc, que no és cap mena de problema. Trobareu aquesta pestanya de detall d'imprès de sol·licitud, que us remarquem aquí, que surt la informació detallada per poder traslladar després al formulari de sol·licitud. Això ens facilita tenir, com ha dit el Joan Comas, les xifres concretes de pressupost, que també són les correctes. Finalment, dir-vos que a nivell del guió de la memòria tècnica us detallem seguint tota la descripció que tenim inclosa dins de les ordres de bases els diferents criteris que avaluem i que, com també ha dit el Joan, passen a l'avaluació de les propostes que ens envieu. Aquí estan detallats tots aquells conceptes que ens heu d'explicar del vostre projecte en l'ordre i amb suggerències en les que us demanem la informació que necessitem aquí, que ens indiqueu. Les suggerències després es poden esborrar, està indicat en el guió de memòria. Aquest és l'ordre que ens va bé i, a més, amb el format, com deien, perquè tot això ens ajuda a trobar la informació de manera clara i organitzada. Dir-vos també que fem uns serveis complementaris. En el millor dels casos que sigueu beneficiaris, ens assignen a fer seguiment dels projectes amb ajut per poder donar-vos suport també en el procés de realització del projecte i després fins a la justificació. O bé, si ens hem quedat sense pressupost, però el vostre projecte doncs, tenia les característiques suficients com per poder ser finançable i portar-lo endavant, tenim l'opció d'acompanyar-vos al CDT. És una activitat que fem regularment
en col·laboració amb l'agència i treballant entre els tècnics. Dir-vos que teniu un cop més aquesta possibilitat de demanar-vos assessorament en l'estructuració de propostes i que les adreces de correu que han sortit en algunes presentacions, com la del Joan Comas i en aquesta, darrere d'aquestes adreces estem per donar-vos resposta tan aviat com puguem, intentant tenir marge per totes les consultes. Moltes gràcies i molta sort a tothom. Gràcies, Cristina, per explicar-nos ara tan ràpidament alguns tips importants a tenir en compte a l'hora de presentar una proposta. Sé que sou molts que ens esteu fent arribar preguntes a través del Wachiti. Dius que no us preocupeu, que publicarem un document de FAQ o de respostes a les preguntes que heu fet. També a preguntes que altres anys ens han fet, farem un document conjunt, el pujarem a l'agenda d'acció, on podreu també trobar el resto de les presentacions dels companys. Vale? I a partir d'aquí intentaré ara fer algunes qüestions als ponents el més representatives possibles. Abans de fer-los una pregunta, vull aclarir que aquesta convocatòria, com bé ha dit el Joan, permet els projectes individuals o els projectes amb més d'un participant. Empresa. Sempre necessitem l'empresa, però pot anar acompanyat per un tècnico, pot anar acompanyat per una altra empresa catalana, sempre de sempre una empresa catalana, i aquesta empresa no necessita que sigui de seu social catalana, el que necessita és que tingui capacitat de fer R&D a Catalunya. O bé, també pot anar acompanyada per la combinació de diversos dels que he dit i un soci internacional o bé empresa catalana amb un soci internacional. Dit això, que hi ha diverses preguntes que ens has fet arribar sobre aquest tema, aprofito i faig una primera pregunta. Joan, ens pregunten què és preferible d'aquestes dues opcions, que un projecte vagi en codesenvolupament amb una empresa catalana i un centre tècnico, és a dir, tots dos participin com a soci, o bé una empresa catalana amb un proveïdor com a col·laborador extern, que en aquest cas pugui ser un acreditat tècnic. Hi ha alguna limitació sobre aquest tema o un requisit més la col·laboració externa, també, ens pregunten? No. Anem a veure, totes les dues fórmules són vàlides. Les dues geometries de projecte poden rebre ajut i estan ben plantejades. Val? Coses o limitacions que hi ha amb cada un dels... Bueno, amb els dos plantejaments, en el que l'opció és que l'empresa vagi allà sola i contracti tasques a un acreditat tècnico, a l'import d'aquesta contractació de tasques al tècnico no pot superar el 50% del projecte. Primera limitació. L'altra opció, la de codesenvolupar, és a dir, que muntin un consorci l'empresa i el tècnico, no té limitació. I, com hem dit a la presentació, ens agraden més els projectes on hi ha codesenvolupament, on es comparteix el risc de desenvolupar conjuntament. Sí? Perfecte. Joan, Lourdes, ens pregunten si un projecte amb un soci internacional, com es podria finançar aquesta part del soci internacional? Havia d'anar com a subcontractat o no? O ens pots il·luminar una mica o ajudar el públic a entendre una mica millor? Gràcies. Sí. El soci internacional, les activitats del soci internacional no són elegibles per la nostra línia de nuclis internacionals. Aleshores, aquí s'ha de buscar finançament en el país del que sigui aquest soci. En aquest cas, deixa'm explicar un momentet, no? Que tenim acords amb Alemanya i amb Israel, on hem coordinat els calendaris de les convocatòries, i aquí tenim un compromís tant per part de l'agència alemanya com per part de l'agència d'Israel, doncs per, en la mesura del possible, que ells financin la part del soci internacional. Aquí estem fent una promoció conjunta i bueno, aquí esperem que aixecar projectes i que es puguin finançar per les dues bandes. Perfecte, Lourdes, gràcies. Joan, ens pregunten si una empresa del sector agrícola, bueno, Cristina, potser també ens pots ajudar, una empresa del sector agrícola podria ser beneficiària? Té alguna restricció pel tema que cita a les bases respecte als mínims? Hi ha algun tema perquè s'exclouen? No sé si... En principi... Ah, perdona, Joan. No, digues tu, Cristina, perquè
Igual hi ha alguna limitació pels mínims, hi ha algun programa o alguna línia o algun ajut europeu que se m'escapa i crec que ho saps tu millor. Contesta-ho, sisplau. El que diríem és que l'important a tenir en compte és que a nivell de les despeses que considerem subvencionables, només hi ha unes que apliquen a la llei de mínims, que són les despeses d'auditoria. Aquelles despeses que les empreses i els socis que poden aplicar poden imputar a nivell de fer l'auditoria corresponent a la justificació del projecte. Si una empresa agrícola vol aplicar, ha de tenir en compte la possible compatibilitat o incompatibilitat a nivell d'aquestes despeses amb els mínims. Però a nosaltres ens apliquen els mínims generals, no els agrícoles. I el que també hem de tenir en compte és que l'empresa que vulgui participar ha de fer activitats de recerca i desenvolupament. Per tant, les empreses agrícoles que vulguin participar han de poder demostrar que tenen activitats d'I+D. I si fan transformació de producte sol ser potser més fàcil, però no és vinculant. Per tant, sí que poden aplicar. Perfecte, gràcies, Cristina. I Joan, ja que et veig animat, faig un parell de preguntes més, ja que anem fora de termini, però bueno, crec que els assistents ens podran aguantar una mica més, sobretot perquè hi ha un tema nou, que és la llei de morositat. Vale, hi ha gent que ens pregunta si s'haurà de fer una declaració, no s'haurà de fer una declaració. Bueno, saps que sabem que hi ha un canvi associat a la llei de subvencions. No sé si ho pots compartir una mica amb nosaltres, amb el bueno, públic, també, perquè s'entén. Recordar que això a les bases reguladores està detallat. Al final, nosaltres demanem per ajuts de més de 30.000 euros, es demana que es passi una declaració conjunta conforme es compleix un termini de pagament mitjà de 60 dies. Val? O algun document conforme es certifiqui que es compleix això, que pot ser un document signat o emès per un auditor registrat al Registre Oficial d'Auditors de Comptes. En qualsevol cas, jo per tots aquests dubtes recomano que feu servir l'adreça ajuts.acció@gencat.cat. Els nostres companys de gestió d'incentius són qui més coneixen aquest aspecte recent incorporat a les ordres de bases perquè neix d'una normativa molt recent i que és crec que és el primer cop que l'estem aplicant en els nostres ajuts, crec. Llavors, ells us podran contestar amb més precisió que no pas nosaltres. No és que ens vulguem treure de sobre la pregunta, però pensem que es pot tenir una resposta més fiable, clara, directa i aclaridora que no pas el que us diem. En qualsevol cas, aquestes dues coses mínimes estan a les bases i per aquí es pot justificar el tema. Però repeteixo, consultant-nos què hi havia, quedarà tot molt més clar, perquè és 9 per 12, això. Perfecte, Joan. Comentau-vos que també en el procés de tramitació serà una documentació que es demanarà aquesta declaració que es vegi. Potser veient aquesta declaració que demà serà pública, també potser entendrem una mica millor com s'ha de plasmar i com s'ha de fer, que com bé diu el Joan, és una novetat per tot l'equip que estem darrere de Nuclis i que, bueno, que també insistirem que contacteu amb l'ajut amb el correu electrònic ajuts.acció@gencat.cat. I bueno, també hi ha hagut gent que ens preguntava si les startups poden ser subcontractades, si les startups poden ser beneficiàries. No sé, Joan, si també pots contestar. Les startups, una empresa que presenti un projecte que vulgui contractar o subcontractar algú a una startup ho pot fer, pot subcontractar les coses a una startup, a un proveïdor de fora del país o a qui consideri que li farà bé aquella tasca que vol que li facin pel projecte. Nosaltres valorarem que aquella tasca sigui interessant i apliqui clarament el projecte. Val? Això per una banda. Altra manera de participació de les startups. Nosaltres posem un requisit d'accés a la línia que és tenir 2 anys de vida. Val? Això bàsicament ho posem perquè entenem que per sota els 2 anys de vida podem trobar moltes empreses, en molts casos startups, que estan en una fase de creixement i consolidació posada en marxa. Una fase que cobrim amb altres instruments de la nostra agència, com és l'Startup Capital.
evidentment, després dels 2 anys de vida, l'startup continua sent startup, perquè si és startup fins uns quants anys més enllà, si ha superat aquesta primera fase inicial de consolidació i posada en marxa, òbviament, si té una base tecnològica, segur que fa projectes d'R&D i serien subvencionables. Però volem que passi primer per aquests 2 anys de vida en què d'alguna manera es consolidi i s'aposenti com a tal. I és en aquesta fase on tenim un ajut destinat a això. Va. Sí? Perfecte, Joan. I Lourdes, per últim, ja per acabar i també per donar protagonisme a una mica el que també creiem que és important potenciar, la cooperació internacional. Només puc anar amb els països que hem posat a la llista? Si són regions, poden ser les altres regions del propi país o només aquelles concretes que surten al DOC? Contesto jo, bueno. Sí, Lourdes, anava per tu. Sí, perfecte. O sigui, el llistat de països, regions i territoris que hem comentat són els únics que són elegibles. Per tant, tot el que no estigui inclòs a l'ordre de bases, no, en aquest llistat no seria elegible. No seria elegible per considerar un projecte en cooperació, no? Podria anar a l'empresa com a individual, correcte, corregeix-me si m'equivoco, podria anar com a individual, però no es podria entendre com un projecte que contribueixi a l'Open Innovation o a la cooperació, no? Correcte? Clar, aquí després pot haver altres tipus, no? D'altres arquitectures de projecte. Per correcte. Dir, però, sí, o sigui, això ho coneixeu vosaltres més, no? Però soci de tu a tu, només... d'aquests territoris. Després pots fer el projecte sense que l'altra part estigui finançada. Això és una opció. També pot anar... Sí, com a col·laborador. De col·laborador. Exacte. Però sí, si volem anar amb dos socis, amb mateixes drets i condicions, etc., han de ser d'aquests territoris, sí. Pues perfecte, Lourdes. Gràcies, Cristina, Joan, per haver-nos aclarit alguns dels dubtes. Torno a insistir en que n'han quedat molts, però publicarem aquest llistat de qüestions en els propers dies, també juntament amb les presentacions dels companys. I també recordeu-vos que ens feu arribar les vostres idees del projecte, sigui a través de la bústia de correu electrònic que ha comentat el Joan i la Cristina, rdempresarial.acció@gencat.cat o bé a través de la crida de projectes, a través del codi QR que tindreu accés amb la jornada o que també hem fet visible en les presentacions. Vale? També demanem, sobretot, no ho ha dit la Cristina, però vull insistir en que aquells que vulgueu presentar una proposta, sobretot us anticipeu, us presenteu amb la màxima antelació possible. Recordem que el termini acaba el 6 de juny a les 14:00, no a les 14:05, sinó a les 14:00. Vale? Es tanca la plataforma i ja no es pot accedir. Important tenir-ho en compte, anticipar-se, presentar-ho abans. I també, res més, recordeu-vos també la sessió del 4 de maig que farem per a aquells que tingueu interès en la futura convocatòria de nuclis d'R&D associats a canvi climàtic, dintre l'etiqueta de Green. I res, moltes gràcies a tots per la vostra paciència, per la vostra assistència i per també, sobretot, per el vostre creixent interès pel programa de nuclis d'R&D que des d'Acció duem a terme. I sense més, esperem pugueu-vos tornar a explicar més novetats en futures sessions. Adéu, fins la propera.